Aquesta és una evidència objectiva que tot allò que passa a l'entorn de la B30 té un impacte, diguem, econòmic molt important, no solament a Catalunya. I per tant això està passant, és una obvietat. El que nosaltres pretenem és no solament mantenir, sinó fer créixer aquest potencial i fer entendre a altres administracions que la inversió que es pugui produir en aquest entorn de la B30 es pot multiplicar molt més ràpidament que a altres territoris de Catalunya i d'Espanya. La Generalitat de Catalunya n'ha de ser conscient que té, torno a repetir, trasllado la responsabilitat, té aquest múscul econòmic del país. I per tant, tot allò que la Generalitat pugui invertir en aquest àmbit de la B30 serà una inversió que es multiplicarà. Si una empresa es vol instal·lar en un polígon industrial de l'àmbit de la B30, què buscarà? Buscarà preu, lògicament, buscarà que aquell polígon industrial tingui els serveis necessaris a nivell d'infraestructura tecnològica, per tant, puc pensar que necessitarà que el polígon tingui xarxa de fibra òptica, i vull pensar també que el que buscarà és que la mobilitat de producte i de treballadors sigui la més fàcil possible. Això és el que em diu el meu sentit comú. Per tant, quants polígons tenim a la B30 orfes de fibra? Tenim uns quants. Ara a Sant Cugat estem vivint un procés de reindustrialització d'una planta, que és Delphi, que al final el que ha fet és una deslocalització, perquè la producció se l'han portat fora. Això és un risc que tenim actualment. Moltes empreses, per un tema de beneficis, de... Bueno, les empreses, hi ha moltes empreses, no totes, val a dir, no totes, que el seu únic sentiment és la compta de balanços, que és l'únic sentiment que tenen. No totes, insisteixo, perquè no vull posar a totes en el mateix calaix. Estem en una situació on gent que treballa, sembla una certa contradicció, continua no podent arribar a final de mes. Gent que treballa és pobra. Això com se soluciona des de l'administració? Gent que treballa és vulnerable. Per tant, cal que hi hagi una regulació a nivell de convenis laborals que equilibri més aquesta situació. Això vol dir, ara que deies la UAB, no? Que les universitats han de tenir més en compte el teixit productiu que hi ha al territori? Sí, perquè jo crec que de vegades les universitats, en general, és una opinió molt personal, per tant que ningú que ens escolta o ens veu pugui interpretar-ho malament. Jo crec que han estat massa blindades en el sector empresarial, pensant que una part del sector empresarial senzillament xuclaria de les energies, de la ciència, de la tecnologia, de la innovació, dels professionals, dels excel·lents professionals i investigadors que hi ha a la universitat. Jo crec que ha de ser tot el contrari, tot el contrari. Què significa resumidament, el que l'especialista en economia circular ens va explicar l'altre dia en l'espai Creàpolis de SADE, és molt més llarg, però d'alguna manera és buscar que tot el moviment empresarial i del producte que genera aquesta pròpia empresa, diguem, es pugui realimentar. Dos coses. Una, relacionada amb temes de residus i, per tant, de sostenibilitat mediambiental. Moltes vegades modificant sistemes de producció o el propi producte, ets capaç de generar menys residu i que fins i tot el residu que quedi pugui retornar, circular en el procés productiu. I que, a més, en aquest retorn en el sistema productiu generis espais de creació d'ocupació. Aquesta lògica d'integració trenca fins i tot amb la lògica més de competitivitat entre empreses, que ha sigut la base del capitalisme en els últims temps. Caminarem cap a, fins i tot, un canvi de sistema, de certa manera. No, perquè és que jo crec que hi ha una exigència social. Preu per preu, si tu vas a buscar dos productes, comences a valorar-ne més un que un altre.
perquè porta una certificació, perquè porta un valor afegit, perquè porta altres qüestions. Bueno, jo crec que la societat comença a ser conscient d'aquesta situació. Tiré un detall, que millor pot passar desapercebut, com a exemple del que estic explicant. També fa uns anys hi havia quatre descerebrats que es compraven un vehicle elèctric. Bueno, ara les grans companyies, quan dic grans, dic grans marques automobilístiques, amb cotxes d'alta gamma, ja els tenen, o híbrids. Estem fent un canvi de paradigma.